Benvinguts al blog de les aules. Des dels Serveis per a l'Aprenentatge volem oferir-vos tot el nostre suport i informació sobre les eines que disposeu per a la innovació docent. Dins la plana principal del blog trobareu un breu resum de totes les eines actualment disponibles, col·laboratives, per la creació i publicació de vídeos, per a l'enviament d'activitats avaluables i unes altres. Les eines les tenim catalogades en 3 estats: disponible, alfa i beta. Quan una eina està disponible vol dir que vosaltres mateixos, des del menú de la configuració de l'aula, podeu afegir-la a la vostra aula. Quan està en fase alfa o beta vol dir que o bé estem en fases de prova pilot o que encara no està totalment implementada. Per activar aquestes eines només ens ho haureu de dir. Podeu fer-lo enviant-nos un correu a aula@uoc.edu o bé omplint el formulari de la part superior del blog.